Es parla molt d'alguns esdeveniments que són referents mundials. Aquest saló és un referent mundial. Per donar quatre xifres, la moda catalana vinculada a núvies i festa representa el 36% de les exportacions que hi ha a tot Espanya. Per tant, doncs, estem liderant un cop més un sector tan important com és aquest. I també que és un sector molt internacionalitzat. Exporta gairebé el 80% de la seva producció. Per tant, sector internacionalitzat, som referent mundial, som potència exportadora, és un dels nostres drivers també econòmics.